Et fan mal als peus? Avui t'expliquem les causes més habituals. Un bon calçat és clau. Sabates massa estretes poden provocar galindons i dits amb martell. Els talons desplacen el pes cap endavant, cap a l'avantpeu, i causen dolor i callositats. I compta també amb el calçat esportiu gastat. Perd amortiment i deixen el peu desprotegit. Passar moltes hores dret o fer esport intens pot causar dolor plantar, fascitis o lesions per sobreús. Són problemes freqüents en hostalers, comerç i esportistes. La manera de trepitjar també influeix. Peu pla o cabos poden generar punts de pressió i dolor, i una alineació de les extremitats alterada pot afectar fins i tot genolls, malucs o columna. Prestar atenció a les molèsties i actuar a temps és fonamental per evitar que el dolor es cronifiqui o interfereixi en la qualitat de vida. La prevenció i el seguiment professional són claus per mantenir la salut dels peus.